Gràcies, president, i bon dia a tothom. Faré una explicació molt ràpida perquè l'exposició de motius és extensa i crec que, a més, som coneixedors de la situació actual. I de manera telegràfica, recordar que en aquest moment aquesta manca de pediatre en els ambulatoris i en els centres d'atenció primària és força evident. Crec que tothom podria explicar un cas proper. Tenim evidències, tenim casos que se dilaten en el temps. Només explicaré un petit detall, sense dir exactament qui és la família, perquè a més no és coneguda, d'una família que té una criatura, una nena de 3 anys, que demana poder fer la revisió dels 3 anys en el seu ambulatori, que en aquell moment és informada que el pediatre està de baixa, però que quan fa 3 anys i 10 mesos, doncs és quan la infermera ja li fa aquesta revisió, quan està a punt de fer els 4 anys, li fa la revisió dels 3, i efectivament no li fa el seu pediatre. 10 mesos de baixa sembla una cosa força notable i, per tant, això ho explico també per denotar que no només tenim una situació difícil i complicada, sinó que hi ha una certa opacitat i manca de transparència, perquè si tenim un problema, el millor és poder identificar-lo i poder posar solucions com més aviat millor. Però ara, en aquest cas, ens trobem en un moment en què hi ha manca de pediatres en els ambulatoris, en els centres d'atenció primària i, a més, aquestes coses no s'expliquen de manera natural, torno a dir, per intentar trobar una solució com més aviat millor. Per tant, el que intenta aquesta moció és recollir una alarma, un crit d'alerta que ja s'està estenent des del Sindicat de Metges de Catalunya, passant per la plataforma d'usuaris i per la pròpia Societat Catalana de Pediatria. Ja la moció incorpora una sèrie de dades i veiem molt ràpidament que aquesta taxa de reposició ara mateix està per sota de l'1. Estem veient també que surten des dels estudis i fins i tot des de les places de MIR estan sortint pocs pediatres, quan a més, en els darrers anys la població infantil ha augmentat en 40.000 infants. I bé, doncs amb aquestes dades i amb aquesta situació que, torno a dir, és prou coneguda i que la coneixem especialment en els municipis i en els propis ajuntaments, perquè la ciutadania, on primer es queixa, és a la porta que té més propera de casa, i torno a dir, és el seu ajuntament. És per tot això que hem pensat que era necessari i oportú portar un tema que ja ha arribat també al mateix Parlament de Catalunya, però que en aquest cas també la Diputació de Barcelona, de la mateixa manera que ho estan fent alguns ajuntaments de la demarcació, es pugui pronunciar en aquest sentit. I, per tant, instem el Govern de la Generalitat de Catalunya a realitzar primer un estudi, a poder estudiar de totes les regions sanitàries quines necessitats de pediatres té en aquest àmbit de l'atenció primària. A partir d'aquí, una vegada estudiat i una vegada conegut de manera transparent quina problemàtica tenim, poder establir accions i un calendari que no seran d'avui per demà, ho sabem també, però és imprescindible un calendari serè i tranquil per poder posar solució a tot això que tenim. I, per suposat, deixar de fer una cosa que estem veient com es va estenent en el territori, que és concentrar serveis i facilitar la permanència dels i les especialistes als seus ambulatoris. Això és de manera molt resumida i esquemàtica, crec que està molt ben explicat a la moció i, per tant, aquesta és la nostra posició.